La indústria festera està fotuda, això per descomptat, però bueno, ja eixirem d'això i ja tornarem a recuperar-se, igual que l'hostaleria i tot. També està ben mal l'hostaleria ara, pareix que estiga treballant un poquet i bueno, poquet a poquet té que ser la cosa. Pues bueno, el mateix dic també, que ens agradaria que estiguessin les festes, però que si no pot ser, no pot ser, però que també està mal, també. La festa, pues, de moment, com està l'assumpte, aunque ens vacunen a tots, crec que hasta l'any que ve no hi haurà festes. O sigui que no tenim que fer, no tenim, per almenys jo no tinc pensaments. Com veiem la indústria festera? Home, doncs mal, perquè clar, tots els trajes i tot el que tenien que fer en festes, la gent que està treballant per això, doncs ara estan parats, o sigui que mal. En aquest sentit, mal. Però bueno, l'any que ve, si Déu vol, ja vendran les festes. La indústria festera i totes les indústries, bueno, totes no, però una gran majoria, degut a això de la pandèmia, ho veig que ho tenen molt difícil per a recuperar i tirar avant. Som pessimistes. Home, pues està clar que havent paralitzat, duen ja 2 anys que la indústria festera està parat, ¿vale? Per tant, seria important el que es feien accions per a mantenir aquesta indústria que al final és la cultura d'un poble, no? En aquest cas la cultura d'Alcoi. Bueno, respecte al tema de les festes no puc opinar-te molt perquè no soc molt fester. No estic molt clavat en el món de la festa, doncs no sabria què opinar. Tampoc sé si hi ha hagut algun problema o... No ho sé. La indústria el refereixes als trajes, m'imagino que serà un sector que ara mateix estarà patint, perquè sí que és veritat que n'hi ha moltes persones que treballen d'arreglar els trajes, de confeccionar el calçat. Els meus pares sí que són festers, tots els anys porten els trajes a arreglar, el calçat. Entonces imagine que estarà patint, serà un sector que estarà patint. Així i tot també he sentit que moltes d'aquestes persones que es dedicaven als trajes de festes o al calçat s'estan dedicant a altres coses, com per exemple la confecció de mascarilles. Però ja el dic, no puc opinar molt perquè tampoc ho sé 100% segur. La indústria festera? Bé, van fent actes, el dia 23 i 24 fan un acte en el Calderón per no perdre el contacte del tot amb la festa. L'únic que les filades estan tancades. La indústria festera està passant molt mal, molt mal, molt mal. Esperem que tot es solucioni el més ràpid possible. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.